Meliá Hotels afirma que el segon trimestre serà, des del punt de vista financer, el pitjor de la seva història a causa de la pandèmia, però que la companyia hotelera en sortirà reforçada en el futur. Així ho ha expressat el conseller delegat, Gabriel Escarré, durant la Junta General d'Accionistes celebrada a Palma. Ha afirmat que la recuperació turística no arribarà fins a l'any 2023. Reclama més ajudes del Govern Central i de la Unió Europea. Creu que el 25% dels fons de reconstrucció nacionals haurien d'anar destinats al sector turístic per impulsar l'economia europea. Agradecemos la voluntad demostrada por el Ejecutivo español, pero necesitamos algo más si queremos que nuestras empresas sobrevivan y que nuestro país siga siendo líder en competitividad turística.